El bus 302 entre Can Picafort i Palma passarà cada mitja hora i no cada hora. Serà a partir de dilluns. Es fa per evitar el col·lapse actual en què hi ha usuaris que queden a terra perquè els busos van plens. Això s'ha donat, com dic, perquè hi ha hagut aquest augment tan fort d'usuaris. Hem arribat quasi 400.000 usuaris en el mes de juny a totes les línies d'aquesta zona i això és una cosa que no havia passat mai. Així, les freqüències en aquesta línia augmenten un 20% entre setmana i un 52% els diumenges. A més, l'horari serà el mateix els 7 dies de la setmana. Més augments, els de la línia 315 que va de Sa Pobla a l'Abadia d'Alcúdia. Tindrà parada per primera vegada a Inca. De manera que podran donar una alternativa més a la gent que no vol anar a Palma, sinó que vol connectar fins a Inca per poder fer aquest desplaçament. Això ens ha d'ajudar també a buidar una mica de la línia 302 i a repartir millor aquest increment de demanda. Una altra novetat és que l'aerotip connectarà amb la capital del Reiguer. També es reforça les línies internes que recorren la badia d'Alcúdia fins a la de Pollença. I pel que fa al Canet Roc, que tindrà lloc aquest cap de setmana a Alcúdia, Mobilitat informa que hi haurà un servei addicional combinat de bus llançadora més tren. Es poden consultar aquests horaris i tot el reforç del TIP al web tip.org.